quan els teòrics de la literatura intenten posar les etiquetes als autors, a mi em van col·locar d'entrada l'etiqueta d'autor LIG, d'autor de literatura infantil i juvenil, que és una etiqueta que porta molt d'orgull. Però jo no em considero de cap tipus de ramaderia, vol dir que, tot i que l'etiqueta no em molesta, al contrari, em sent molt orgullós d'ella, crec que els escriptors hem de ser capaços de fer tot allò que puguem fer. Per tant, si a mi em preguntaren ara mateix com classificar-me, diria que sóc un escriptor i punt, i això és un tòpic. Si m'apuraren més i em digueren, escolta, però és que t'has de posar l'etiqueta, quina prefereixes? Jo diria que indubtablement l'etiqueta d'autor de literatura infantil, ni tan sols juvenil i evidentment tampoc d'adults, tot i que crec que els arguments són els que ens porten a construir un llibre. Més encara, jo diria que qualsevol argument seria factible per a escriure'l com a una narració infantil, com una juvenil o com una d'adults. Evidentment, el vocabulari i evidentment les estructures sintàctiques no serien les mateixes. Per tant, apurant-ho encara més, si em digueren de quina manera podria classificar la literatura, diria que hi ha una literatura infantil i la resta de la literatura. Amb això vull dir que entre la literatura anomenada juvenil i la literatura anomenada d'adults, jo no trobo massa diferències, a no ser que siga la llargària de la novel·la i, en tot cas, algunes de les possibles escenes que jo, si tracta una novel·la juvenil, retalle per allò de ser políticament correcte. Evidentment, em moc més a gust en literatura infantil i pense continuar així perquè és realment on em trobe a gust.